En relació a les bicicletes, les principals infraccions que ens trobem és que circulen per la vorera, els menors de 16 anys circulen sense casc, utilitzant el mòbil i els auriculars. Amb els patinets, més o menys el mateix. Circulen molts per la vorera, utilitzant el mòbil i també els auriculars. I els altres vehicles de mobilitat personal, el mateix. En el cas dels vianants, el que ens trobem, molts que circulen pel carril bici. Tenim moltes queixes dels usuaris dels carrils bici que circulen per aquí. També ens trobem molt que els vianants van molt despistats, ens creuen els passos de vianants amb semàfor, amb el semàfor vermell, o per qualsevol lloc on no hi ha pas de vianants. En relació als vehicles, ens trobem molts tipus d'infraccions. Majoritàriament hi ha moltes infraccions en relació als estacionaments, però hi ha que remarcar que molta gent encara utilitza dispositius de telefonia mòbil i els auriculars. També podem trobar en molts casos que hi ha excés de velocitat.